mantenim, una mica més. Ja està? A través d'aquest control voluntari, els conductors poden saber les emissions de fums i de soroll que generen els seus vehicles. El màxim que diu la Unió Europea són 3, sí, i ara tens 0,1. Es tracta de la campanya Menys fum i menys soroll, nous aires per a Barcelona, que ha posat en marxa l'Ajuntament per sensibilitzar la ciutadania de la contaminació ambiental que generen els vehicles a motor. La mobilitat és un dels principals causants, el causant més important de la contaminació, tant de l'aire com del soroll de la ciutat, i creiem que és bo doncs, que la gent conegui com el seu propi vehicle contribueix amb aquest efecte. El que ens cal és la complicitat de tots i treballar tots plegats per intentar millorar-ho. Per realitzar el control es fan servir opacímetres, uns aparells que mesuren els gasos que emeten els motors dièsel. En el cas de les motos, es mesura el soroll a través de sonòmetres. Si superen els nivells permesos, es recomana als propietaris que portin els vehicles als tallers. Ho veig bé perquè s'ha de saber també la contaminació que hi ha a la ciutat i si hi ha cotxes que contaminen més del compte, doncs que revisin. Va bé anar a recordar això de tant en tant, perquè si no ens oblidem. I passat justet. Els controls es realitzen fins al 4 de desembre a Sant Andreu i Horta-Guinardó.